Un cop feta la configuració de la missatgeria interna, l'usuari pot accedir des d'aquí, des de qualsevol pantalla. Per fer un enviament, cliqueu al botó Nou missatge. La visió que us apareix és molt similar a la d'un correu electrònic. A l'espai per A, C, amb còpia, o CO, còpia oculta, podreu escriure directament el nom del professor, de l'alumne o del responsable per tal que us aparegui el desplegable i així poder-lo seleccionar. També podeu triar l'opció de l'agenda. Es desplega un requadre emergent on podreu escriure el nom de l'usuari o bé escollir classes, grups, personal del centre o grups personals. Un cop ja teniu un usuari o un grup d'usuaris seleccionats, us apareixeran a la part inferior i caldrà que seleccioneu els destinataris mitjançant xecs a usuaris i responsables. La inicial T fa referència a tots i la inicial C fa referència a cap, per tal de seleccionar o deseleccionar de forma massiva. Finalment, haureu de clicar damunt de cada usuari al qual voleu enviar el missatge. La línia passa de tenir un color blanc a un color blau. Aneu a la part inferior i seleccioneu per A, C o CO i automàticament aquests es desplaçaran a la part inferior i ja podreu clicar al botó guardar. Tots els destinataris aniran a parar a la pantalla de l'enviament. També hi ha l'opció de fer un enviament massiu a l'alumnat o als responsables en funció de la configuració que tingueu feta. Tots, etapa, classe... Afegiu l'assumpte, arxius adjunts, si cal, i escriviu el cos del missatge utilitzant la barra d'eines per poder modificar o afegir formats de lletres diferents. Quan ja estigueu d'escriure el missatge, el podreu enviar clicant al botó Enviar de la part superior esquerra. Dins de l'agenda podreu crear grups propis personalitzats, que us permetran agrupar una sèrie d'usuaris i així enviar-los un missatge de forma massiva. Des de nou grup escriviu el nom del grup que voleu crear, trieu els usuaris que han de formar part d'aquest grup mitjançant les dues opcions que us apareixen, seleccioneu-los i seguiu el mateix procés fins a l'acció de guardar i ja tindreu un nou grup creat que us apareixerà al desplegable de l'agenda per tal de poder-lo escollir en un enviament. Quan es fa un enviament d'un missatge, als destinataris els apareix un número sobre la icona amb la quantitat de missatges que té sense llegir. Si a l'escola feu servir l'app, també teniu l'opció des d'Administració, tipus configuracions, importacions i exportacions, a altres configuracions. Activeu el sistema Push ID 664 per tal que tingui l'aplicació de Click Edu descarregada al mòbil rebi un avís quan tingui un nou missatge.